Nosaltres no volem fer una gira. Perquè això de fer una gira ja ho fa tothom. Som els Porxo Boys i volem fer la transinhumància. 10 dies caminant per senders i rutes transinhumans. Anant de poble en poble, tocant on puguem i dormint al ras. Sense escenaris, ni gaires diners, ni un pla per menjar. Però amb ganes de fer soroll. Dents de plata, somnis d'or. Dents de plata, somnis d'or. Diuen que als pobles no hi passa res. No n'hi poc. Hi ha gent que hi viu, gent que hi treballa, gent que hi cree i gent que s'hi queda. Avarem el que puguem i el que no puguem, també. Per compartir-ho i per demostrar que al món rural també hi ha vida, persones i projectes. I això no és només nostre, per sort són molts i moltes. Formen part i fem realitat la transinhumància. Amb elles, mai més fred entre ovelles, perfumat i comprant terres, aquest somni